El recinte catedralici s'estén per l'àrea més elevada del turó costaner, un indret triat pels romans per establir una guarnició militar en el decurs de la Segona Guerra Púnica entre els anys 218 i 201 abans de Crist. El campament convisqué amb una ciutadella ibèrica anterior situada als peus del turó i vora el port natural. Actualment no sabem res d'aquell primer campament o praesidium, segurament un terraplè artificial encerclat per un fossat i una tanca de fusta. La primera evidència arqueològica és la fase primera de la muralla, de la qual conservem alguns segments, i les torres de Minerva, de Cabiscol i de l'Arquebisbe. Entre els anys 150 i 100 abans de Crist, el perímetre de la muralla s'eixamplà protegint la ciutat romana en estat de formació. En aquest període es va crear el Fòrum de la ciutat i possiblement tota l'àrea de l'actual Part Alta tingué una funció militar fins l'època d'August. Amb Cèsar, Tàrraco va obtenir el rang de colònia i amb August esdevingué la capital de la Provincia Hispania Quiterior. Al canvi d'era, la ciutat ja havia ocupat tota la superfície delimitada per la muralla i també la badia portuària. Tanmateix, es produí la reforma de la Via Augusta i de tots els accessos viaris a la ciutat. A més, el seu subúrbia, barri residencial, s'apropaven al riu Tulquis, l'actual riu Francolí. Es construí el teatre i nombrosos magatzems portuaris. L'antic campament de la Part Alta ja era innecessari, donat que s'havia conquerit tota Hispània, i començava la Pax Augusta. La Part Alta fou desmilitaritzada i s'inicià la transformació de l'Acròpoli per honorar el nou règim imperial. Tàrraco fou la primera ciutat occidental a sol·licitar la construcció d'un temple de culte a August. Fou l'any 15 després de Crist, però abans ja disposava d'un recinte sagrat entorn una monumental ara de culte que encara no s'ha pogut localitzar. La construcció del temple es dugué a terme en època del successor d'August, l'emperador Tiberi, i l'indret triat fou la part superior de l'acròpoli tarraconense, sota la nau central de la nostra catedral. Els romans construïren temples per venerar els seus emperadors divinitzats. Les cerimònies eren complexes i les places d'aquests temples foren l'escenari focal per desenvolupar la litúrgia sacrificial. D'aquest culte s'encarregava un cos sacerdotal específic denominat Flaminatus i format per els Flàmines i les Flaminicae, tant a nivell municipal com a nivell provincial. Del temple d'August i de la seva plaça original en tenim poques evidències arqueològiques, però sabem que aquest primer projecte fou immediatament modificat per un de més monumental, que respectà el temple i engrandí la plaça original imitant la decoració del Fòrum Augustum de Roma. Al sud del temple s'hi afegí la plaça que acollia els espais d'administració de la província i de les cerimònies del Concilium Provinciae, l'assemblea dels representants dels districtes o conventi, en què es dividia la província. Finalment, es construí el circ i es completà l'escenari monumental de la ciutat com a capital imperial. Foren 3 grans terrasses urbanes construïdes progressivament entre els anys 69 i 96 després de Crist. Posteriorment, també es va edificar l'amfiteatre a inicis del segle II, finançat per un flamen de la ciutat, el gran sacerdot encarregat del culte a l'emperador. L'espai de representació administratiu i religiós de Tàrraco, com a ciutat o municipi, es reservà al Fòrum de la Colònia i al teatre. El gran temple de culte imperial estava delimitat per una gran plaça enllosada de 2 hectàrees de superfície, envoltada per un porticat d'uns 11 metres d'ample i uns 10 metres d'alçada. El porticat es recolzava en un mur perimetral format per fileres de grans carreus de pedra del mèdul i descansava sobre una sòlida banqueta de fonamentació disposada sobre la roca. Al llarg del mur s'obrien finestres a un ritme regular cada 7-40 metres. La part interna del mur es revestia amb placats de marbre de l'única rara. Dins el porticat s'obrien un conjunt d'exedres o estances destinades al culte. Una gran sala axial d'uns 30 metres d'amplada sobresortia en l'eix de la capçalera del porticat. Alguns investigadors l'han identificat hipotèticament amb les restes d'un temple de caràcter provincial, però també pot respondre a un espai de reunions dels representants dels conventi.
La creença que sota la nau central de l'actual catedral es trobaven les restes del temple d'August va portar a la realització d'un ampli projecte de recerca per la seva localització. Així, l'any 2007 es va dur a terme una intensa campanya de prospecció geofísica que permeté documentar el possible vessament del temple. L'any 2010 es va realitzar un sondeig estratigràfic de 32 metres quadrats, que confirmà els resultats de les prospeccions geofísiques. Els arqueòlegs constataren la conservació de la plataforma de fonamentació del temple d'August, just a l'eix axial de la gran plaça romana, a l'eix de simetria que segueix la catedral medieval. L'any 313 després de Crist, l'emperador Constantí promulgà un edicte de tolerància en favor del cristianisme. L'any 380, l'emperador Teodosi oficialitzà el cristianisme com a religió de l'estat romà. A partir d'aquest moment, tot un conjunt d'edictes anaren destinats a fer enderrocar temples i espais de culte pagà, i s'afavorí l'aparició d'esglésies, altres espais de culte i de representació cristiana. A l'antiguitat tardana, aquest espai es va transformar radicalment. Les antigues construccions imperials van ser desmuntades en part i els seus materials constructius es van reciclar en els nous edificis. Ja al segle V, hom troba abocadors a l'interior de la terrassa superior. Al segle VI, l'antic espai de culte imperial es convertí en la seu episcopal de l'Església Metropolitana de Tarragona, que fins llavors era en un altre indret, avui desconegut. D'aquesta manera, la catedral visigòtica es podria haver ubicat a l'espai de la gran sala axial romana a l'extrem nord-oriental de la gran plaça. Al seu voltant es construïren les dependències associades com l'episcopi, el baptisteri i altres edificis religiosos i civils. Les mostres arqueològiques d'aquesta transformació es poden veure en els murs conservats al Col·legi d'Arquitectes, a la cisterna trobada a la Casa dels Canonges o en els enterraments visigòtics del claustre. També, sobre les restes de la fonamentació del temple d'August, ha estat localitzat un potent mur d'època visigòtica. La invasió islàmica va comportar l'abandonament de la seu episcopal fins l'any 1091, que es va restaurar en la mitra del bisbe de Vic, Berenguer Seniofred de Lluçà. Després que els exèrcits cristians conquerissin Siurana a l'any 1154, Anastasi IV signà una butlla en la qual s'establiren les parròquies de l'arxidiòcesi i l'arquebisbe instituí la canònica de la catedral seguint el model de Sant Ruf d'Avinyó. La canònica es va dotar com un monestir en forma de fortalesa, amb cellers, graners, dormitori, cuina i sala capitular. Va néixer així el nou conjunt catedralici sobre l'antic episcopi visigòtic i s'articulà al voltant d'un espai central, el claustre, que reutilitzà l'angle nord-est del mur de la plaça imperial i que s'anirà engrandint i embellint amb el pas dels segles. La restaurada església de Tarragona fou conscient que els seus orígens i la seva dignitat primada i metropolitana estaven lligats al seu passat romà. Un sarcòfag paleocristià encastat a la façana de la catedral és tota una evocació d'aquesta herència. Avui, la catedral continua erigint-se orgullosa, serena com un far enmig d'una societat de grans canvis que segueix trobant en aquest vell edifici un espai ple de fascinació, d'història i de recolliment espiritual.